Acceptant el jou del Senyor, ens movem no erràticament, sinó en una direcció concreta i amb un objectiu clar. El jou és un pes, sí, però necessari per tal de mantenir-nos ancorats en la realitat i no viure allunyats d'ella. Sant Agustí ens diu, amor meus, pontus meus, el meu amor és el meu pes, i per ell sóc portat a... Demanem, germans, al Senyor que escolti les nostres súpliques i aculli les nostres peticions. Preguem, Déu Pare, pel Papa Francesc, pel nostre bisbe Joan Josep i els seus bisbes auxiliars, i per tots aquells que estan encomanades les nostres ànimes, que nostre Senyor els concedeixi força i saviesa per regir i governar santament les comunitats
autoritats que tenen encomanades a fi que puguin donar-ne bon compte quan els hi serà demanat. Preguem, Senyor. Preguem també perquè Déu ens concedeixi la pau. Ell, que és la verdadera pau i l'origen de tota concòrdia, ens permeti la pau del cel a la terra, la pau espiritual de les nostres ànimes i la pau temporal dels nostres dies. Preguem, Senyor. Preguem també per tots aquells que s'esforcen a seguir les sendes de l'Evangeli. Que Nostre Senyor els conservi en el seu sant propòsit fins a la fi dels seus dies. Perquè també, per aquells que viuen en pecat, que Nostre Senyor els concedeixi de convertir-se, fer verdadera penitència i purificar-se en el sagrament del perdó, perquè així assoleixin la salvació. Preguem al Senyor. Preguem finalment, Déu Nostre Senyor, pels fidels difunts que han deixat aquest món, especialment pels nostres familiars, els nostres amics i benefactors. Que el Senyor, per la seva gran misericòrdia, els rebi a la seva glòria i els col·loqui entre els sants i els elegits. Preguem, Senyor. Senyor Déu, que heu revelat als senzills les riqueses del vostre regne, escolteu les nostres pregàries i feu que, com a deixebles del Crist, portem amb ell el jou suau de la creu i anunciem als germans aquell descans que només es troba en vos. Per Crist, Senyor nostre. Volem recordar una vegada més que la col·lecta no es farà ara, sinó tots sortint de la catedral, tots aquells que vulguin deixar la seva ofrena dominical poden fer-ho en els sistemes de pagament que hi ha a les portes. Moltes gràcies.